falta, no? A veure... Deixem el volum. Hola, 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 hola. Què? S'escolta bé, ara? Sí? Bon dia a totes i a tots, benvinguts i benvingudes. Només volia fer una petita presentació, agrair als grups que han col·laborat en fer aquest acte, infantil, segon, infantil, primer, també el grau mitjà d'atenció a la dependència i per descomptat els grups de TASOC que van a col·laborar en aquest acte i de dependència també que me diu la companya, si no ho he dit, molt bé. I no res, anem a fer un acte per commemorar el 9 d'octubre en clau, ja veureu, com d'humor. I hem d'aprendre coses, perquè jo he après moltes coses, o sigui que pense que vosaltres també ho passarem molt bé. I només dir que això es comença ja. És que ha passat el que anem a contar, o sigui, no estem donant-li una iso còmica, sinó que és de veres. Bueno, pues... Bé, per què celebrem, commemorem el 9 d'octubre? Pues perquè és molt important per a nosaltres, perquè gràcies al 9 d'octubre de fa 8 segles som el que som i parlem en la llengua en la que parlem. Bueno, què passa fa 8 segles? Pues que va néixer Jaume I. I què anem a contar avui? Pues coses que sabem, no per la tele de fa 8 segles, no per l'Instagram del segle XIII, ni pel Twitter, ni pel Facebook, perquè no n'hi havia, però n'hi havia un llibre, el llibre dels fets, que el va escriure Jaume I, i gràcies a això sabem tot el que anem a contar. Per on comencem? Per l'engendrament. Com van engendrar a Jaume I? Si ho imagineu? Resulta que el pare de Jaume I era Pere, el gran catòlic. Així està. I sa mare era Maria de Montpellier. Que Pere no volia Maria. Pere era un picaflor, com el seu fill va ser després. I Pere sí que estava enamorat d'una dona de Montpellier que no era Maria. Bé, els nobles i cavallers volien que Pere i Maria tingueren un xiquet per a que tinguera descendència i la monarquia poguera continuar. Però Pere no n'hi havia manera que s'excitara amb Maria. I una volta li feren una trampa i li digueren: Pere, mira, veus aquella casa? Allà està la teua estimada. El que passa és que és molt tímida i està en una habitació tota fosques. Tu arribaràs allí i ella no te dirà res perquè és que no s'atrevís a parlar. Ara, feu el que vulgueu. Total, que allà anar Pere, a la casa, a l'habitació, on es va trobar amb la seva suposada estimada. I se passaren la nit... Quan es va fer de dia, quan va despuntar l'alba, se va obrir la porta i començaren a entrar notaris, prohoms, nobles, que varen donar fe que qui havia passat la nit i fet les seues coses no havia sigut una altra més que Maria de Montpellier. Al cap d'uns mesos, i no per menjar paella, se li va inflar la panxa. I d'eixa panxa, al cap de 9 mesos, va néixer Jaume I.
el malo de Simó de Montfort, va aparèixer i el va segrestar en la torre de Carcassonne. Als 5 anys, Jaume I es va quedar orfe i els cavallers templers el van portar al castell de Montsó, on el van criar i el van educar en les armes, el van fer cavaller i l'educació cristiana. I als 10 anys el van fer rei. Als 12 el van prometre amb una dona. Als 13 anys es va casar i als 14 va tindre el primer fill. Si ho imagineu? Bueno, parlant de les dones, les 3 dones que va tindre, les dones de Jaume I, que així les tenim, foren Elionor, un fort aplaudiment per a Elionor, Yolanda Hongria, un fort aplaudiment, i Teresa Gil. La més important va ser la Yolanda Hongria, una dona molt culta i gran consellera. Gràcies a ella va poder fer grans conquestes. Un fort aplaudiment per a la Yolanda. Jaume I també va tindre 8 amants conegudes i 15 fills, 9 d'ells amb na Violant. Pues Jaume I a l'edat d'uns 9 anys començà a conquerir i va començar per Peníscola. Jaume I, mira així, un fort aplaudiment per a Jaume I. Jaume I va arribar a Peníscola i ahí es va trobar a uns sarraïns que li van donar unes carabasses. Ahí tenim els sarraïns i les carabasses. Però aquestes carabasses no era per a fer-ne armadí, ni carabassa torrar, ni res. Era per a dir-li que no. I el van tirar. Fora Jaume I de Peníscola. I aleshores van decidir viajar hasta Mallorca i per a desfer-se de tots els pirates de la Mediterrània i poder comerciar i poder navegar a les seues amples per la Mediterrània. Anaren a les illes, les varen conquerir de seguida i se varen vindre cap amunt i digueren pues se n'anem ara a València, que ens han dit que és una ciutat preciosa. Total, que per anar a València primer passaren per Borriana i allà, en 3 mesos, amb fonèvols, varen conquerir-la. I quan estaven desmuntant el campament, i Jaume I, que era molt bo, i ho conta ell en el seu llibre, en el llibre dels fets, ja que no tenia Twitter ni res, conta que la tenda reial unes oronetes havien fet un niu. I en aquest niu n'hi havia uns ouets. I Jaume I va dir, deixeu la tenda reial muntada fins que aquests pollets no hagin eixit del seu ou. Un dia, els pollets van eixir de l'ou. Després de Borriana se n'anaren al Puig de Santa Maria, al costat de la Pobla de Farnals. I allà se trobaren molts sarraïns que estaven vivint plàcidament des de feia 5 segles, en un lloc preciós. Un aplaudiment per als sarraïns i les sarraïnes. Eren molts i moltes sarraïns i sarraïnes i Jaume I anava amb molts poquets cavallers. Un aplaudiment a Jaume I. Conten els historiadors que va guanyar la batalla Jaume I perquè els sarraïns no estaven molt preparats per a la batalla.
Però Jaume I conta en les seues cròniques que la veritat és que s'aparegué Sant Jordi i gràcies a ell van poder guanyar la batalla del Puig. Després de la batalla del Puig, ja finalment se n'anaren cap a València i acamparen en Russafa. A Russafa tenim dos anècdotes a destacar. Una és que estaven les tropes de Jaume I dormint dins de les seues tendes. Un aplaudiment per a les tropes. Quan, sigilosament, uns sarraïns es preparaven per atacar. Clau, que ens anem a trobar per sorpresa. Quan de sobte se va sentir un tambor. Gràcies a aquest tambor, les tropes de Jaume I es van despertar i es van poder defendre d'aquest atac imminent dels sarraïns. Una vegada vençuts, Jaume I va preguntar que qui ha sigut el que ha tocat els tambors i va aparèixer per allí una rata penada. No aplaudiment per a la rata penada. I per aquest moment, gràcies a aquest instant, la rata penada és un símbol de la ciutat de València. Un aplaudiment. O le podeu retirar. Un altre fet que va passar sigue que Jaume I, que era un home molt valent i intel·ligent, igual que la seva dona anà violant. Jaume I, per favor, i que vinga. Sí, ja ho sé. Li va dir als seus cavallers: si venen sarraïns provocant-nos, no els seguiu perquè el que volen és dur-nos cap a la muralla on estaran esperant altres sarraïns preparats per a matar-nos. Així que no se deixeu provocar, no els seguiu per res del món. Però què va passar una nit de primavera? Pues que van aparèixer uns sarraïns i sarraïnes molt provocadores. Nanino, nanino. Van provocar de tal manera que les tropes de Jaume I no tenen ni que seguir-los. Però Jaume I, que era valent, va dir: jo, encara que sigui una trampa, jo el primer. Cap allà, cap a la muralla. Quan arribaren a la muralla va passar un fet molt fort, i és que una fletxa se li va clavar al cap a Jaume I. Una fletxa. Però com que Jaume era molt valent, com he dit en repetides ocasions, se va llevar la fletxa, se girà cap als seus cavallers i se ficà a riure i a dialogar cap al campament de Russafa. Un fort aplaudiment. Se ficaren fins que arribà al campament de Russafa i una volta allà, diu Jaume I en el seu llibre que se va ficar dins de la tenda i se va quedar excitat tota una setmana del dolor de cap que tenia. Un fort aplaudiment. Com igual se podeu imaginar i veure, Jaume I era un xoto. I se pot saber en les cròniques de Bernat Esclot que el definís d'esta manera. El rei en Jaume d'Aragó fou l'home més gentil del món. Era un pam més alt que qualsevol altre home i molt ben format i perfecte en tots els seus membres. Tenia la cara ampla i vermellosa, de color encès com el color de la flama, i el nas llarg i ben recte.
la boca gran i ben feta, i bones i belles dents blanques que semblaven perles, els ulls clars i vells cabells rossos com fils d'or. Tenia grans espatlles i el cos llarg i prim, els braços grossos, les cames llargues i dretes i proporcionalment grosses, els peus llargs i ben fet que feien lluir el calçat, i fou molt audaç i destre les armes, fort, valent, generós, agradable a tothom i molt misericordiós. I un 9 d'octubre de 1238, Jaume I, en companyia de la Violanda Hongria, cavallers, cavalleres, claro, i de tot, entraren triomfalment a València. Un aplaudiment. Per això, el 9 d'octubre celebrem el nostre dia. I aprofitant que estem així, anem a fer el nomenament de cavallers i cavalleres. Per si no sabeu com es feia, vos ho conte. Per a ser cavaller o cavallera tenies que ser noble, una persona noble. I anaves, quan arribava l'edat, a un lloc on te dient tu estàs preparat per a morir per la pàtria, per la religió cristiana i per teu rei? I si dient sí, se passaven la nit sense dormir pensant en el tema i a l'endemà li tornaven a preguntar-li dient estàs preparat per a això? I si dient sí, què passava? Pues venia un minut. Li feien aquest nomenament. Per la pau, per el feminisme i per la igualtat nomenem cavaller de Faltanat. Després li pegaven un bon carxot, li pegaven un bes i feien un gran convit molt car. A continuació, volem que vinguin així els delegats i delegades de tots els grups per anomenar-los cavallers i cavalleres